A l'inici d'aquest 2026, SOS Costa Brava va presentar un informe exposant quins són els 10 principals focus de risc territorial que seguiran de prop durant aquest any per evitar noves pèrdues de natura, paisatge i patrimoni col·lectiu. I d'aquests 10, 5 són del Baix Empordà, concretament dels municipis de Begur, Calonge, Palafrugell i Pals. Per preparar-nos i per parlar-nos amb més detall de cada un d'ells, avui ens acompanya al plató la coordinadora de SOS Costa Brava, Cristina Vilà. Benvinguda al plató de Televisió Costa Brava. Hola, gràcies. Com dèieu, vam començar aquest 2026 i com sempre és moment de posar sobre la taula quines són les principals preocupacions, no? Exacte, si nosaltres creiem important, no? Perquè començàvem nou any i com que veiem que el creixement segueix al mateix ritme sense haver posat un fre, en un moment en què ja veiem que la Costa Brava està amb una capacitat de càrrega superada i amb una crisi climàtica, doncs creiem necessari que almenys situar aquests focus. Que són 10, però com dèiem, 5 són aquí al Baix Empordà. Exacte, sí. Tenim Begur, que és com un dels punts on hi ha més casos. En aquest cas posaven d'exemple el Sarriera Living com a desastre ecològic i paisatgístic dins de Begur, que vam impugnar la llicència d'obres i està pendent, però per exemple ara recentment també hem fet al·legacions a un altre sector que és la Font de la Salut, que tot i que Begur està pendent de la revisió del POUM, està començant a treure modificacions puntuals i, clar, hem d'estar pendents també de posar al·legacions en aquests casos. De fet, parlant del POUM de Begur, han estat fent diferents jornades de participació per saber de la ciutadania. I heu participat des de SOS Costa Brava? Sí, totalment. Hem participat a totes aquestes com xerrades que organitzaven, inclús passejos per al poble, també vam participar-hi, però ara estem atents sobretot a què passarà d'aquesta revisió. Clar, perquè ara s'ha d'aprovar? Sí, ara han de treure la revisió primer, a veure com serà i després l'hauran d'aprovar. Llavors estareu pendents per presentar al·legacions o el que faci falta. Exacte, sí. I un altre dels punts és Palafrugell, per exemple, que coincideix que aquesta setmana tenim un acte al Museu del Suro a les 7 de la tarda, aquest divendres, per presentar sobretot el cas de la muntanya de Sant Sebastià, que segueixen volent urbanitzar-la en aquest sector que és quasi tocant el GR92 per sota del far. Volem fer 8 habitatges de 2 plantes. Hem aplicat un recurs i aquest divendres presentarem això, sobretot aquest cas, però tots els que té Palafrugell com el de Golfet, amb una sentència pendent d'executar que segueix encara igual. Clar, ara tant parlant dels casos de Begur com dels de Palafrugell, són projectes que n'anem parlant, per tant, que segueixen endavant, no? Exacte. La qüestió és que segueixen endavant i nosaltres seguim posant recursos o al·legacions per anar-ho parant fins que aconseguim, o a vegades es redueixen en número d'habitatge o a vegades aconseguim parar-ho. El cas del Golfet segueix igual? Segueix igual, sí, estem pendents a veure quina modificació faran, si volen fer passar el camí de ronda per allà o no, o aplicaran la sentència, estem pendents. De fet, aquest estiu passat vau fer una acció de protesta també allà al Jardins Cap Roig a fora, que de fet us han obert un expedient sancionador per aquestes protestes. Sí, ens van obrir un expedient sancionador que ens va estranyar moltíssim perquè nosaltres vam presentar tots els permisos, sí que potser no va ser dintre del temps adequat, però estaven presentats, va ser una manifestació pacífica, no va haver-hi cap complicació, llavors simplement a vegades toca aquest tipus de coses. Ara comentaves de Palafrugell, n'hem parlat moltes vegades de Golfet, de Cap Roig, però hi ha altres preocupacions. Parlaves en aquest cas de Llafranc, que potser és un cas que no es coneixia tant i que per això suposo que feu aquest acte el divendres. Sí, sobretot per això, perquè és que es volen menjar un tall de la muntanya, que és una zona de bosc, que a més no han fet l'avaluació ambiental, per tant, creiem que la població ho ha de conèixer tant de Palafrugell com del voltant. Pensem que és un bon dia per conèixer què fa la federació i quins són els casos que tenim oberts, que crec que són fins a 5 a Palafrugell. Ho feu aquest divendres, hora i lloc, perquè la gent ho sàpiga? Al Museu del Suro a les 7 de la tarda. Ens trobareu allà. Hi ha un moment de presentació de la federació, però sobretot explicar els casos. Doncs ja ho saben, divendres, si volen saber més d'aquests casos de Palafrugell, doncs al Museu del Suro a partir de les 7 de la tarda. Més enllà de Begur i Palafrugell, comentàvem, hi ha altres municipis que també preocupen. I tant, tenim Pals, que just hem presentat al·legacions en el POUM,
i d'allà hem vist que volen fer fins a 1.800 habitatges i 6 nous complexos hotelers amb zones donats, zones que són d'interès comunitari, zones inundables també. És una cosa que ens comença també, ja ens preocupava, però estem veient que cada cop s'estan urbanitzant, ja s'urbanitzaven en boscos, però cada cop en zones amb més pendents i zones inundables, perquè és com que cada cop queda menys terreny per urbanitzar i estem, doncs això, quan hi ha aquestes modificacions del POM, molt atents allà on s'està urbanitzant. No només que sigui un espai d'interès ambiental, sinó que també es considereixi hi ha unes condicions perquè sigui urbanitzable. De fet, hem patit pluges molt grans aquest últim any, aquests últims anys. Hem vist destrosses d'habitatges, de zones on no s'hi podria construir i s'hi ha construït i que hi ha hagut desastres. Suposo que en aquest sentit és una mica el que comentaves. Exacte, hem vist, les últimes pluges ho vam veure, que hi havia molts carrers que es diuen carrer de la Riera, que hi passava, evidentment, una riera i moltes cases inundades. I també veies que el terreny va guanyant, es va perdent i, clar, això és un perill d'esllavissades també i de seguretat per les persones. A més, comentaves a Pals un gran nombre d'habitatges, però 6 complexos hotelers? Sí, volen fer 6 complexos hotelers que creiem que no és necessari, vull dir, Pals ja està bastant massificat, en general tota la Costa Brava, però i a més aquests 1.800 habitatges tampoc són per ús de la població, que és una de les altres coses que nosaltres ens queixem, que tot aquest creixement que fan és cap al turisme, però no és cap a edificacions per la gent que hi viu. Hi ha uns preus adequats, perquè ja sabem aquests apartaments que fan a partir de quins preus són. Que això, perquè ens entengui la gent, és a tot Pals o és més aviat a la zona de la platja? És més a la zona de la platja, sí, exacte. Però, clar, és on s'acumula la massa turística a l'estiu, i llavors a l'hivern allò queda sense ningú. Cases, apartaments que s'omplen 2 mesos a l'any i han fet un gran desastre ambiental i paisatgístic per just aquests 2 mesos. Per tant, heu presentat al·legacions en aquest POM? Sí, hem presentat al·legacions, estem a l'espera de veure com evoluciona. Per tant, ara quins serien els següents passos, en tot cas? Els següents passos és veure si ens han fet cas a les nostres al·legacions i per aquelles coses que creiem nosaltres convenient ja seria posar un recurs, però clar, tot això ja són més dies, més diners i més esforços per intentar parar aquest creixement urbanístic que no té límits. Anirem seguint també aquest cas. Parlem també de Calonge, de la zona del Collet. Exacte, a Sant Antoni de Calonge també van fer una modificació del POM i volen fer fins a 400 habitatges a la zona del Collet, que a part és una zona inundable, que també ho hem vist amb aquestes inundacions. I més enllà de que hi ha una part que sí que són habitatges de protecció oficial, la gran majoria són turístics. Llavors el que també és un altre dels impactes que provoca aquesta massificació urbanística és que s'acaben unint tots els pobles. Deixes de tenir aquests connectors verds entre poble i poble i acaba sent un continu urbanístic. I això, al final, el paisatge de la Costa Brava acaba desapareixent. Clar, perquè això, per qui no ho ubiqui, que no és de Calonge o així, la zona del Collet és la que ja arribes a Palamós, diguéssim. Exacte, està tocant. Llavors, ens passen moltes zones de la Costa Brava que, per exemple, a l'Alt Empordà també, entre Port de la Selva i Llançà, totes aquelles zones s'acaben unint per això, per aquests continus, en comptes de veure continus verds, doncs el paisatge de la Costa Brava s'acaba degradant. Aquests serien aquests 5 projectes que parlàvem del Baix Empordà. N'hi ha 5 més que també us preocupen, que són de fora, però diguéssim que també són propers, Port de la Selva, Cadaqués, Lloret de Mar, per exemple. O sigui, tenim, és això, són aquests focus que creiem, sobretot, per exemple, a Llançà hi ha 2, hi ha la platja de la Farella, que aquest estiu també van fer manifestació i es va presentar recurs, i també hi ha un altre sector que el volen urbanitzar i s'acaba ajuntant amb altres urbanitzacions. Llavors, tenim els ulls posats en aquest, però imagina't, són 10 i en tenim molts més. I els camins de ronda, ara que comença la temporada, que la gent ja té ganes de passejar, que comença el bon temps, com els tenim, els camins de ronda? Bueno, els camins de ronda segueixen igual. Hem fet aquest cap de setmana una prova pilot amb les nostres entitats per apadrinament, pel projecte d'apadrinament, que també van venir-ho a explicar. I res, els hem ensenyat com fer l'observació, que són com camps molt simples, a més hi ha una guia que és molt fàcil, i a nosaltres ens permetrà fer aquest seguiment
l'avituallament i aquesta denúncia posterior, no? Quan hi ha coses que a nosaltres no ens acaben de quadrar, quan no és un camí molt naturalitzat, quan està tallat de forma privada. Llavors, les nostres entitats el que faran ara és apadrinar un tram de la seva zona i ja començarem a obrir a més entitats, altres associacions, i també tenim els caus interessats, que això que gent jove estigui interessada ens agrada molt i penso que són els que ens poden salvar, no? D'aquests desastres. Que el fet que aquesta prova pilot s'hagi posat en marxa vol dir que aquella campanya que vau venir aquí a presentar al plató de Camins Lliures és que va funcionar, que vau aconseguir recaptar el que teníeu previst? Sí, va funcionar molt bé, van connectar molt amb la gent, li va agradar molt. No sé, el Camí de Ronda al final no deixa de ser tant per qui vivim aquí com per qui ve a passar les vacances. És un lloc agradable, que passeges, i ens va anar molt bé. De fet, ens ha permès fer això, una guia i una fitxa, i ara aquestes miniformacions que fem a camp, i ens agradaria que a final d'any poguéssim tenir potser la meitat de trams apadrinats. Són trams d'1 quilòmetre perquè la gent els pugui fer passejant bé, i per tant també fem crida que qui estigui interessat del seu municipi tenir un petit tram apadrinat, endavant, que contacti amb nosaltres. Que per qui digui, ostres, a mi m'agradaria, què és exactament el que haurà de fer amb aquest tram, diguéssim? Vale, doncs mira, tindrà una fitxa, no? La fitxa, bàsicament, l'observació és saber si aquell tram està més naturalitzat o més urbanitzat. És una cosa que molt a simple vista es pot veure, i a més posem exemples. Com és el paviment, si l'han urbanitzat, si és fusta o és pedra o ja és més ciment i formigó. També fixar-se en la vegetació, que això agrada molt, no? Quines són les plantes autòctones, quines són les que no són autòctones i són invasores, que aquesta també en tenim unes quantes d'escollides, que són les que sempre a cada tram les trobem, i també si hi ha plantes protegides. I un altre tema important és aquelles fites que veiem molt arran de costa, que el que marquen és el límit marítim o terrestre. Moltes d'aquestes estan degradades, fetes malbé o simplement han desaparegut. També és una manera de comptar-les, i així nosaltres veiem com que estan cartografiades, la Generalitat les té cartografiades, doncs podem saber quines falten i fer aquesta denúncia. I també, de fet, hem posat un camp de quins són els elements que desnaturalitzen el camí de ronda, perquè potser un mirador construït el desnaturalitza, o unes escales i no hi calien. Llavors també fem que la gent es fixi en aquests elements. I poden escollir una mica, per exemple, si jo soc de Palafrugell, doncs m'agradaria que fos de Calella o així, poden escollir? Sí, si sou els primers es pot escollir. Exacte, però sí, ens agrada que la gent apadrini el tram que li quedi més a prop de casa, també per un tema de desplaçament. Al final és el que dius també, que els camins de ronda són de tots, però així encara se'ls sentin una mica més seus, no? Exacte. Sí, sobretot perquè veiem aquesta part que cada cop estan més degradats o cada cop els urbanitzen més, els volen transformar en un passeig, i potser és necessari que mantinguin aquesta essència més natural i que potser no és per tothom. Hi ha trams que sí, però hi ha trams que potser no són per tothom. Hem parlat dels camins de ronda i del que tenim fora del mar, diguéssim, però parlem també de dins del mar, perquè també en parlem en moltes ocasions, sobretot quan s'apropa l'estiu, sobretot a la zona de Posidònies, que cal preservar-la. I ara mateix, avui hem vist que llançava una nota de premsa pel tema de la cartografia. Què ha passat? Doncs la cartografia l'han actualitzat, l'han substituït, i ens hem trobat amb la sorpresa que amb la substitució s'han perdut zones contínues de Posidònia, han deixat les clapes, han eliminat unes zones que es diuen envolvents, que el que fan és que evita, diguéssim, tot això és perquè no es pot fondejar, la barca no pot fondejar sobre aquestes zones de Posidònia. Clar, llavors, si tu poses les clapes i a més li treus aquesta capa extra de protecció, el que fa és que la Posidònia acabi desapareixent, perquè no té marge de creixement. No és com un bosc. Per més que entre arbre i arbre tinguem espai pel mig, no vol dir ni que podem fer un incendi ni que podem degradar-lo, sinó que allò forma part d'un connector natural. I clar, nosaltres hem vist que aquesta era la cartografia que a nosaltres ens anava bé per a l'estiu veure si les barques estaven sobre un fons de Posidònia, i a més coincideix que que han aprovat aquest decret llei en què ara sí que es pot denunciar quan les barques fondegen sobre Posidònia. Llavors ens ha semblat una mica estrany i creiem que era necessari denunciar-ho. Justament fa uns dies celebràveu aquest decret i demanàveu que hi haguessin maneres de portar-ho tot a terme, i justament ara us trobeu amb això altre. Exacte, era com per nosaltres era un guany, perquè tens una llei i tens una cartografia que et marca on hi ha Posidònia. Era molt fàcil que a l'estiu la gent, és més fàcil denunciar i el control
control. Però ara, clar, hem vist aquest canvi i a nosaltres pensem que no és, diguéssim, el que permet és més lliure accés al mar en comptes de cada cop protegir-lo més. La Posidònia és el pulmó del Mediterrani, fixa els sediments, evita l'erosió del litoral i, a més, és un lloc on és un minibosc, és un bosc a dins del mar, llavors permet que hi visquin peixos que després es pesquen, no? Per tant, està tot connectat i ens fa pena, no? que facin aquestes coses en pro a una activitat tan intensiva sobre el mar i tan degradada com és el fondeig de barques, que poden fondejar a altres llocs. A més, la llei dona l'alternativa de posar boies ecològiques, que són aquestes que no degraden el medi marí. Per tant, lluitarem perquè es pugui tornar a posar la cartografia i, de fet, obrim campanya també entre aquesta setmana i la que ve de medi marí, una mica enfocada com a camins lliures, però més en el mar, que és crear una xarxa de vigilants de les cales. Farem 3 o 4 sortides durant l'estiu a diferents punts de la Costa Brava i, clar, nosaltres volíem la cartografia antiga, no? Perquè és la que permet aquesta denúncia, però com que la tenim podrem fer-ho d'aquesta manera. Clar, perquè amb aquesta cartografia, per lo que entenc, has dit que, per exemple, estan marcades les clapes, diguéssim, on en aquell punt no hi ha possibilitat. Llavors vol dir que allà es podrà fondejar. Exacte. O tenen l'excusa de que allà es pot fondejar. Però, clar, la Posidònia final, si tu l'has arrencat en algun moment, pot tornar a créixer. Tarda moltíssim, però, clar, has de deixar aquell espai perquè es recuperi i es regeneri. Llavors, clar, fins a quin punt és necessari anar tirant l'àncora en aquestes clapes. A més, justament, el tema del fondeig segons quines zones és una cosa que us heu preocupat sempre i que també estiu rere estiu n'anem parlant. Sí, i a més l'estiu passat en vam parlar perquè van robar les boies a Mont-ras. Aquest any, doncs, a veure què passa, però clar, les boies per nosaltres és un element que permet evitar precisament que es fondegi i ja no anar denunciant i no estar pendent, perquè tothom ha de ser responsable dels seus actes. Hem recordat que era la campanya de Camins Lliures. Aquesta de Marina que ara posareu en marxa, exactament en què consisteix? Doncs el que volem crear és una xarxa de vigilants de la Costa Brava, uns voluntaris amb els quals ens els emportarem a l'estiu a fer aquesta vigilància, amb 3 o 4 punts que hem detectat que normalment hi ha aquesta afluència de barques i hi farem d'alguna manera aquesta denúncia, veurem què passa. Potser hem de veure com ho acabem de fer també si fem una mica de consciència, tant a la gent que està a la platja com a les barques i veure, també anirem veient com aquesta normativa s'acaba aplicant i si podem fer més incidència en aquest sentit. Aquests llocs que heu detectat on hi ha més afluència són els que anem parlant també al llarg de l'estiu, a Llafranc, a darrere el port, també a la zona del Golfet, també per allà, sempre són més o menys els mateixos. La badia de Palamós, també cap a Tossa de Mar també hem detectat, a l'Alt Empordà, Garbet, és sempre un punt de molta massificació i com que els tenim detectats, això sí, ho farem com molt localitzat, perquè si no, no podem abarcar-ho tot i crearem unes samarretes també pels vigilants, unes tovalloles i aquest any esperem emplenar les platges de tovalloles de Sos Costa Brava. No sé si teniu també alguna acció en marxa o encara això és ja quan s'apropa més l'estiu que... Sí, veurem... Sí que amb aquesta campanya volem fer una acció directa al mar per presentar la campanya i perquè també es vegi quin és l'impacte de les barques, però hem d'acabar-ho encara de quadrar com serà, però segurament serà unit amb gent del territori. Llavors, que això és el que ens agrada també que poder fer conjuntament aquestes accions. En tot cas, com sempre, ho anireu anunciant tot a través de les xarxes socials, la vostra web, per tant, tothom que vulgui estar una mica enterat de tot el que feu ho poden trobar a través d'internet. Sí, que ens segueixin a xarxes socials o entrin a la nostra web, soscostabrava.cat, allà tenim totes les notícies publicades, tots els casos publicats i també l'opció que vulguin col·laborar, ja sigui a través de ser protectors, donants o simplement estan al tanto del que fem i venir a les accions que fem al carrer. Això volia dir, suposo que sempre és important la participació de la ciutadania. Sempre, i nosaltres és una cosa de les que intentem sempre, que la gent vingui, i ara, per exemple, estem treballant també molt amb joves, vam fer un debat a Palamós amb joves del municipi, llavors que són les persones que aguantaran tot això d'aquí uns anys i animem a la gent a que vinguin un dia a conèixer-nos, a què fem, també muntarem paradetes. A
a part d'aquest dia 17, també estarem a Blanes, estarem a Girona, estarem a Sant Antoni de Calonge, per tant també ens anirem movent pel territori intentant donar a conèixer a la ciutadania el que fem i si es volen animar a participar. I també deixar clar que hem parlat d'aquests punts concrets de Begur, Palafrugell, Pals, Sant Antoni, però que hi ha més problemes, diguéssim, hi ha altres punts conflictius, també hem parlat a vegades de Palamós o d'altres punts, i que també us hi seguireu fixant, simplement és que heu dit com els prioritaris o els més greus, per dir-ho d'alguna manera. Sí, totalment. El que volíem era com que la gent posés el foc amb aquests que són més greus, més prioritaris, però evidentment, o sigui, amb els que ja arrosseguem, els que van sortint nous, tots aquests estarem treballant-hi. Però sempre queda com més, quan poses un foc a aquells 10 punts, la gent com que li queda més. Doncs, Cristina, un dia més, gràcies per acompanyar-nos de nou al plató de Televisió Costa Brava i ens anirem veient per anar actualitzant la informació i per seguir aquests casos. Molt bé, gràcies a vosaltres.